il·lusió, que comencem ja, la fer modernista per fi arriba. Sí. Tenim ganes ja. Sí. Doncs ara ho expliquem. Tinc moltíssimes ganes. Vinga. Va, som-hi. Som-hi. Què tal? Benvinguts a l'espai de l'entrevista. Aquest proper cap de setmana, el 6, 7 i 8 de maig, tornem a celebrar l'esperadíssima Fira Modernista, la 19a edició, enguany dedicada a l'Escola Superior d'Enginyeries Industrial, Aeroespacial i Audiovisual de Terrassa, que celebra, per cert, aquest any el seu 120è aniversari. Doncs bé, avui en aquest espai volem parlar de modernisme, però també d'universitat, de divulgació i, el més important, de dones enginyeres. I tot plegat ho farem amb la nostra convidada, Núria Salán Ballesteros, química catalana, doctora en ciència dels materials i enginyeria metal·lúrgica, professora de la UPC i l'actual presidenta de la Societat Catalana de Tecnologia. Núria, benvinguda. Molt bona tarda, moltes gràcies. Ganes, dèiem ara a l'inici, d'aquesta fira modernista esperada en un context ja relativament normal després de 2 anys de pandèmia i on la universitat és la gran homenatjada. Suposo que contents. Què significa per vosaltres? Doncs la veritat és que significa molt. Per nosaltres, per l'escola, és un gran honor doncs, ser membres de l'escola que dona nom a la ciutat de Terrassa. Ah, cert, és veritat. Sí, permeteu-me la broma. No, no, realment ho estem vivint com un any de molta festa, el 120 aniversari, perquè a més hem pogut rescatar algun material audiovisual, no. És una gravació, vull dir, un enregistrament en moviment que no té so, de les primeres fornades de joves que estudiaven en aquell temps només nois i que sortien de l'escola amb un vídeo que tenim en blanc i negre. I, ostres, poder tenir aquell material ens ha fet molt feliços perquè pots veure que hi ha coses que no han canviat, que hi ha coses que han canviat moltíssim. I, clar, vull dir, l'escola ha estat un element clau en el desenvolupament, si vols, cultural i socioeconòmic de la ciutat. Vull dir, una ciutat que tenia una universitat li donava molt de prestigi. I nosaltres, la veritat, és que tenir la sort d'estar envoltats per una ciutat com Terrassa és que és fantàstic, per tant, això és un win-win, és que... És un prestigi de comú, evidentment, i mutu. Ara parlàvem del pas del temps, en aquesta fira modernista que ens espera, aquest viatge que farem al passat. Certament, el món ha canviat moltíssim, des de principis del segle XX fins a l'actualitat, però l'ensenyament pel que fa a les enginyeries també ha canviat? Perquè, esclar, ha sigut un segle de molt moviment i aprenentatge, també. Home, jo crec que sí. Jo crec que si aquells joves que estem veient que sortien de la filmació aquella en blanc i negre, els haguéssim dit anem a parlar d'intel·ligència artificial, de robòtica, que haguessin caigut de cul a terra. Vull dir, hem canviat molt, segurament en els continguts, també en les metodologies, vull dir, hem deixat de banda la classe magistral, aquella sessió expositiva on una persona parla i la resta no s'atreveix a xistar, a sessions on hi ha més interactivitat, a treballar per projectes, a treballar en equip, a treballar de manera remota, clar, vull dir, és que hem estat... Aquests 2 anys que hem descobert que sabíem fer-ho de manera remota, que ens costava molt. Vull dir, abans de la pandèmia, organitzar una videoconferència era un drama, i ara ja, escolta, ho tenim molt per la mà, no? Però vam descobrir que érem capaços de fer-ho, que la tecnologia ens ho permetia, i en aquest sentit ha estat per nosaltres un repte que hem assolit. La universitat ha canviat molt. D'aquells joves que només eren nois, que eren nois, a més, d'un perfil social molt acotat, fills de bones famílies... No tothom podia accedir. Clar, exacte. Ara, per dir-ho així, la universitat s'ha democratitzat molt. Vull dir, ara hi ha possibilitat, si tens accés a una beca o als recursos, i en aquest sentit l'enginyeria tèxtil sempre té, des del patronat, hi ha la possibilitat que joves amb problemes de recursos puguin acollir-se a beques i tal, doncs el perfil ha canviat molt. Ara tenim nois i noies d'orígens molt diferents, que tenen trajectòries familiars molt diferents. En algun cas et parlen el meu pare, el meu avi, també van estudiar. En altres casos són els primers. Són els primers, no? Gent d'arreu, vull dir, tenim majoritàriament alumnat català, però també tenim de fora. Vull dir, el prestigi de l'escola, la veritat és que ha portat a que vingui gent de les illes. Tenim molt d'alumnat de les illes, però també de fora del territori català ens venen o de l'estranger.
És a dir, que ha canviat tot molt. Sens dubte, és un punt referencial. Sobretot tenim noies pels passadissos. Aquí anàvem, perquè potser un dels grans canvis visuals i necessaris també, i és també la conversa que avui tindrem, és el fet que ja hi ha noies en els passadissos, com deies. Però això no fa pas gaire. Si tenim en compte aquests 120 anys d'història de la universitat, podem dir que no fa pas gaire que hi ha presència i, a més, aquesta presència és petita. Diem així, important, però petita. Sí, encara estem lluny del 50% que seria desitjable. Això és cert. Doncs mira, quan l'escola es va inaugurar, el 1902, les dones no n'hi havia a l'escola perquè senzillament ho tenien prohibit. Ho tenien prohibit. Havia hagut un reial decret de 1882 que prohibia explícitament que les noies trepitgessin la universitat ni vestides de noies ni vestides de noi, que era l'estratègia que havien utilitzat de camuflar-se de nois i tal. Llavors, l'any 86, un nou reial decret promogut pels pares d'algunes noies que volien que les seves filles estudiessin, van aconseguir que hi hagués la possibilitat d'un tribunal que avalués la maduresa de les noies. Aquesta maduresa venia determinada per la resposta que donaven a la pregunta «Quan acabis la carrera, què faràs?». Si les noies es comprometien a estar a casa, les deixaven acabar, i si no, no. No volien competència en aquell moment. És a dir, que si en aquell moment aquestes noies haguessin respost «doncs continuar formant-me, desenvolupar-me...». Les haurien declarat immadures i no haurien pogut continuar estudiant. Llavors, en tot el segle XIX, dones de ciència, dones STEM, que clar, tecnologia no n'hi havia en aquell moment, només van haver 11 a tot el territori espanyol. 11 dones. 11, de les quals només una, Dolors Aleu, va poder tenir una consulta, era metgessa, una consulta de ginecologia a Barcelona. Les altres o van tenir molta pressió de l'entorn i ho van desestimar, o es van dedicar al magisteri, al cas de la Martina Castells, o les altres senzillament s'havien compromès a no exercir. Llavors, les dones poden estudiar lliurement des de 1910. 1910. És a dir, l'escola ja porta 8 anys en marxa. Val. I de les darreres... Per tant, poden accedir-hi, a principis del segle XX, poden accedir-hi. Però dels àmbits acadèmics, dels darrers àmbits acadèmics on les dones tenen accés, és l'enginyeria. La primera titulada es va titular, no a una escola com la nostra, sinó a l'Escola d'Enginyeria de Madrid, el 1929. I va ser perquè era una dona de molt caràcter, filla d'un senyor de molt bona família, un senyor amb un pes polític molt important, diguem-ho així, el pes polític de l'època, i aquella noia, Pilar Careaga, va poder acabar la carrera. La segona, però, va ser catalana, Isabel de Portugal Trabal. I totes elles van fer la carrera soles, des del primer dia fins a l'últim no hi havia cap més noia. Déu-n'hi-do. I clar, això també imprimia caràcter. La Isabel de Portugal Trabal era una senyora molt treballadora, però era, diríem, una mica aspre, però clar, ostres, és que no li van posar fàcil. És que li ha de lluitar contínuament. Clar, és que constantment... Amb una mirada d'un company, amb un no, demostrant que podies. I hi ha la tercera, que va acabar la carrera l'any 61, la Laura Tremosa, que vam tenir l'honor que fos Premi Montconill l'octubre passat, ja la Laura Tremosa va obrir una finestra d'aire a l'enginyeria, no? Per les dones, perquè ella ja va ser rebel, va voler compaginar la seva formació amb la seva professió i la seva vida personal, i va passar mil de que li diguessin si era mala mare o no, perquè marxava a treballar. Però això està bé. Vull dir, fa poc... Per tant, no li perdona... Calen referents, doncs. Molt. I calen referents, després parlarem d'aquests referents o enginys invisibles, però és veritat que calen referents i que obrin portes i que les nenes, i parlem ja de nenes, aquestes primeres edats en què està demostrat que calen aquests referents que faran que a l'hora d'escollir si volen estudiar alguna cosa o una altra tirin cap a un cantó o cap a un altre camí, per tant calen referents actuals i que expliquin que hi ha coses que no només són d'homes. I si pot ser de proximitat. Perquè si els referents aquests que proposem són senyores molt famoses, molt conegudes, molt prestigioses, que han viscut molt lluny, una nena pot percebre que aquella senyora està a anys llum de la seva realitat. I que no hi arribarà. Clar, Marie Curie és un model meravellós. Però, ostres, quina nena se sent propera a Marie Curie? Una dona amb dos Nobels. I a més, amb aquella imatge trista que tenia, perquè no va tenir una vida fàcil. Doncs són models que estan bé, però hem d'apostar per models de més proximitat. I com es fa? Aquesta és la gran pregunta. Com acostem aquests referents, aquesta actualitat, aquesta proximitat,
a les escoles? Perquè aquí tu hi tens bona part de culpa, deixa-m'ho dir així. Doncs a veure, la tasca principal és buscar aquests noms. Vull dir, la tasca de reflotar aquests noms que moltes vegades han estat amagadets o han estat invisibilitzats, d'aquí el nom de l'enginy invisible, que és el títol del meu projecte, per dir-ho així, a treure aquests noms, buscar de les seves vides, que no sempre és fàcil, perquè moltes vegades no trobem gaire informació, i posar-les com a model. I, a més, posar-les al mateix nivell de qualitat que posaries a Edison o que posaries a Einstein. No és allò un model de menys qualitat, és exactament igual, perquè serveix pel mateix. Serveix perquè algú pugui dir jo vull ser com aquesta persona. Clar, però en els llibres escolars no hi figuren, com a molt Marie Curie. Si ara sortíssim al carrer i demanéssim, no?, de dir, escolta'm, digue'ns el nom d'alguna dona científica, inventora, en diríem pocs de dones. Bueno, i aquí, perquè estem aquí en aquest carrer, tindríem Hedy Lamarr, perquè tenim la immensa sort de ser una de les dues localitats de tot el món que tenen un carrer a nom de Hedy Lamarr. Sí, una és on va néixer i l'altra és Terrassa, com no podia ser de cap altra manera. Sí, perquè a més, ara fem un parèntesi, desviem una mica, es va fer una gran campanya. Oh, i tant. Perquè recordem que aquesta plaça que hi ha aquí al carrer Colom hi havia diverses propostes per formar part ja del nomenclàtor i es va fer una campanya fantàstica perquè fos Hedy Lamarr qui ocupés aquesta plaça. Per què? Perquè aquesta campanya també la vas capitanejar una mica. Bueno, a veure, d'alguna manera, durant aquests dos anys, si el món no es va aturar, va ser gràcies a les comunicacions, gràcies a que tothom hem tingut l'accés o la facilitat d'accés a una xarxa inalàmbrica o a una comunicació inalàmbrica que ens ha permès mantenir el ritme de classes, el ritme de contactes, el ritme de feina, o com a mínim el nivell de comunicació. Jo tinc, els meus pares són grans i jo he pogut mantenir el contacte amb ells cada dia amb una videotrucada, tan senzill com això, veure'ls, que et vegin, veure el teu pare com camina i dir, ui, el papa sembla que està caminant més lent, no? I pots trucar un metge i trucades amb el metge a tres bandes. Això no hauria estat possible si no hagués estat per aquest petit dispositiu que és el telèfon mòbil i sense una xarxa o sense una wifi. Doncs realment el protocol, la patent que ella va fer l'any 1941 és tan rellevant pel que va derivar després que es mereixia. Tot i que hi ha moltes dones que s'ho mereixerien, i aquí apel·laria Margarita Salas, perquè si tenim PCR és gràcies a ella, va ser el seu treball de tesi doctoral. I que, dic malgrat perquè l'haguéssim hagut de conèixer i reconèixer anteriorment, però també malgrat i per fortuna de la pandèmia l'hem anat coneixent perquè explicava també una mica la història que teníem en aquesta pandèmia. I tindrem molts casos de moltes dones i noies joves que s'estan dedicant a fer recerca en àmbits insospitats i que els seus noms senzillament els posem al nivell d'Einstein o de Da Vinci i diuen, home, no, Da Vinci va fer més, espera't un moment, dona'ls-hi 500 anys aquestes a que t'ho demostrin, perquè clar, Da Vinci també porta molt de temps. Clar, però Da Vinci es va visibilitzar de seguida, no? I és el que dèiem, hem de fer visible allò que ja forma part de la història. Tu dona-li l'oportunitat que capitanegi els llibres de text i d'aquí a 500 anys parlem. Clar, doncs escolta'm, ens hi trobarem aquí, evidentment. Dèiem, els llibres de text, entrar a les escoles, ser referent, explicar, i es fa molt aquesta tasca, tu la fas divulgativa, no? En aquestes edats estem parlant de primària, fins i tot. Sí, els darrers anys de primària són claus, perquè són anys en els que els nens ja no són tan... són nens, però ja comencen a esbrinar que hi haurà un futur, es comencen a plantejar, en aquest sentit les nenes són molt madures, es comencen a plantejar que potser del seu futur són molt pragmàtiques, també les nenes no volen ser Messi, perquè saben que una proposta de ser Messi és molt poc realista. Llavors elles aposten per un perfil no més baix, sinó més possible, més realista. I real, també, clar. I llavors, en aquest moment, si tu els facilites models de proximitat potents, poderosos, que han contribuït a que el món sigui molt millor, els estàs donant la possibilitat que el considerin. Si no els coneixen, no poden ni tan sols considerar-lo, perquè els llibres segueixen sortint els models majoritàriament masculins. Llavors, aquesta és la idea, que puguin triar. I si decideixen dedicar-se a les humanitats, tot i conèixer tots els models femenins que els donem, serà perquè era la seva vocació. No hi ha més que em faci més pena que quan conec alguna noia que em diu a mi m'hauria agradat, però no em vaig atrevir.
Això em fa molta pena, perquè penso, ens hem perdut... Perquè, és clar, és aquesta visió des de la perspectiva de gènere i des de la dona de dir que si faig una enginyeria estaré sola, no? Aquesta, bueno, que no és així, però com que es desconeix... Però i encara que fos, és que no passa res. Clar. És que no passa res. Clar, però has de lluitar com van fer aquestes predecessores, no? De dir, necessites una energia, una lluita, que això potser ho hem de començar a acabar, sí, no? Sí i no. A veure... És veritat que les companyes de les que t'he parlat, la Dolors Aleu, sí, la Martina Castells, ho van tenir molt malament, perquè els homes van portar molt malament la intromissió de les dones en un terreny que ells percebien com propi. Espai, exacte, i ho van tenir malament, i les van boicotejar, i les bloquejaven el pas, fins al punt que el pare de Dolors Aleu li va haver de posar un guardaespatlles a la seva filla, no? Oh. I això és història. Però en el meu cas, que diguem que estaríem entre el dia d'avui i la Dolors Aleu, jo estic ja al mig de la prehistòria, no? Doncs jo t'he de dir que els meus companys de carrera van ser absolutament meravellosos. Van ser companys que ja portàvem anys junts i quan ens vam anar tots a Metal·lúrgia no hi havia cap problema. I érem dues noies d'un grup de 15, ens van considerar d'igual a igual, encara ens veiem, encara treballem, ens valoren pel que som i pel que fem, ni ens tracten ni de més ni de menys. Si fem una cosa malament ens ho critiquen i si fem una cosa bé ens ho lloen. I ens tracten com cal, que és com companyes, sense més. Per tant, jo aquella por que em deia, no, és que estaràs sola. Si estar sola vol dir estar envoltada de companys, nois meravellosos, exacte, benvingut sigui. Uh-huh. Per tant, hi ha com uns mites, unes llegendes, les famílies aquí moltes vegades són les que posen la por al cos. Per tant, aquí hi ha molta feina pedagògica, clar, no clar, només a les escoles, sinó també... També a les famílies, perquè si una nena està indecisa i a casa li diuen, ai, nena, clar, vols és dir que estaràs sola, clar, eh? Clar. És que vols dir que fa per tu, vols dir que... Doncs la nena, tots els inputs que li estàs donant és fes-te enrere, clar, llavors potser que sí que se'n fa, no? Clar. Però en canvi, si les famílies estan convençudes de que aquella nena pot fer i li diuen... Escolta, molt bé, i comencen a presumir. Mira, la meva nena vol fer això. Aquest empoderament doncs, que també això necessites. Això és no? impressionant. Mira, fa poc sentia el Puigneró, el vicepresident, que presumia de que la seva filla volia ser enginyera. Això és terriblement empoderador per una nena. Per tant, si tens una nena que mínimament tingui inquietud, per molt que tu pensis per dintre, ai, pobreta, tindrà dies a tot arreu, digues, molt bé, ole tu. Per tant, empoderament, com dèiem, per part de la família, també per part de les escoles, sí, aquesta divulgació, aquesta pedagogia, però també per part de les administracions. I, de fet, Terrassa es fa aquest congrés de nom impronunciable. Sí. Ja el pronunciaràs tu, però en qualsevol cas, bromes a banda, aquest congrés que posa, no, en el centre de la ciutat i del territori la dona, la ciència i la tecnologia. Per tant, l'administració també hi ha de respondre. Totalment d'acord. A veure, és la idea del nom. A Terrassa, l'any 2000, es va celebrar el primer Congreso Nacional de les Mujeres i la Enginyeria. Jo vaig ser secretària, sembla que faci una eternitat, però clar, vam tenir molts problemes per fer el segon congrés. No hi havia... No sé com dir-t'ho. No van anar rodat, diríem que en aquell moment la conjunció astral de les administracions no va permetre fer un segon congrés. Clar, quan aconseguim que tots els astres s'alineïn, havien passat 19 anys. 19 anys després quedava molt lleig dir-li segundo congreso. Clar, no? Clar. Llavors van dir canviant-li el nom i li van posar l'UBCITEC, el W-CITEC, que és Women, Science and Technology, que és, com tu dius, impronunciable, però el que volem és que la gent recordi l'acrònim, perquè clar, al cap i a la fi la gent l'anomena el Congrés de les Dones de Terrassa, que és el clar, que toca, no? Clar. I neix amb una voluntat de ser bianual, cada dos anys fem el Congrés, i a l'any que no toca Congrés fem una jornada com preparatòria, i així no perdem mai la... Vull dir, vam aprendre d'aquell primer Congrés que a la que deixes que es refredi, malament, perds una miqueta la... L'embranzida, no? Sí. La visibilitat, llavors, fins i tot. Abans de... No hem deixat que s'acabi de refredar el Congrés, que ja fem la jornada. I quan encara estem amb el subidon de la jornada que comença, tenim una altra vegada el Congrés. I això és... He d'agrair al Servei d'Universitats i a la Regidoria de Polítiques de Gènere la seva implicació i la seva complicitat per tirar això endavant, mm-hmm, perquè des de la universitat sempre ha hagut interès, des de l'escola nostra, que ha estat també la impulsora, més que la universitat, ha estat la nostra escola la que ha impulsat això,
però sense les condicions de contorn hagués estat infinitament més complicat. Per tant, és important també posar-ho sobre la taula, visibilitzar-ho, que en tots els entorns i els àmbits es parli de dones, d'enginyeries, d'universitat... De models. Exacte, de models a seguir. I les mestres. I dic les mestres perquè el col·lectiu de magisteri és hiperfeminitzat. Pensem que el primer model que tenen les nenes són les seves mestres. A l'aula, clar. A l'aula. Llavors, si aconseguim empoderar les mestres en tecnologia, és que ja no caldrà que tu i jo parlem d'això. El dia que tindrem una mestra inventora, serà tan potent com a model que, perquè les nenes les veuen com molt properes. Moltes nenes diuen, vull ser mestra, i es veuen capaces de ser com aquella mestra. En canvi, científica, ho veuen més llunyà, però mestra ho veuen en proximitat. Per tant, hem d'apostar també per empoderar el col·lectiu de mestres, nois i noies, homes i dones, però sobretot aquella figura, si vols, hiperfeminitzada, que és la figura de la mestra. Això és important. Tornem als passadissos de la universitat per anar acabant. Entrem a la recta final. A la part final tornarem al modernisme amb una activitat que em sembla que tu hi seràs, després ho expliquem. Però deia, tornem a les aules. Parlàvem d'aquest 30%. Ara per ara, a la universitat tenim poc o molt, aquest 30% de noies en els passadissos. La idea és arribar en els propers anys a aquest 50%. Com s'hi està treballant? Una mica aquests objectius, no? Clar, és que seria el més natural. Vull dir, si al món estem repartits més o menys meitat i meitat, hauríem de ser meitat i meitat a tot arreu. El que no té cap sentit és que les dones som usuàries de tecnologia al 50% i no siguem dissenyadores de la tecnologia que consumim. Llavors, s'ha demostrat que hi ha determinats aspectes que tenen relació amb la morfologia de gènere o amb la percepció de gènere, i per molt amable que vulgui ser un home, si no estàs a la pell d'una dona, hi ha coses, detalls, que no pots considerar perquè no els has viscut. Llavors, necessitem tenir models dissenyadors de solucions tecnològiques, però que aquests models siguin models absolutament transversals i integradors. I aquí entren tots els paràmetres possibles, tota la diversitat, no només homes i dones, sinó tots els punts de vista, tots els enfocaments, els plantejaments, creences... Vull dir, quan tindrem que els dissenys d'aquestes solucions els facin equips absolutament transversals, tothom s'hi sentirà còmode amb la solució. Que ja no hagin de posar aquests tant percents. Clar. Llavors, en aquest sentit, nosaltres ara estem en un any feliç perquè hem aconseguit superar el 30%, i també he de dir que no tenim el mateix percentatge en funció de la titulació. Vull dir, que hi ha àmbits en els que tenim més noies, l'enginyeria de disseny i desenvolupament de producte, perquè es veu com molt evident què han de fer quan surtin a la vida professional, tenen com molt clar que es dedicaran a dissenyar solucions per a la societat. I aquí tenim moltes noies. Aquest sentiment també de tenir cura de... Utilitat. Jo et diria que és una qüestió que veuen molt clar que seran útils al món. Vull dir, tindran cura o no, però una cosa abstracta, que no tinguin massa clar què faran a la vida, no la trien. Llavors, hem de fer l'esforç de mostrar i demostrar que tots els àmbits de l'enginyeria tenen una implicació immediata en la millora de vida de la societat, perquè és així. Llavors, tenim àmbits com l'aeronàutica, que necessita de notes de tall altes, les noies estan en aquesta franja, tenim més noies, l'enginyeria de disseny i desenvolupament de producte, l'enginyeria química... Aquí tenim més noies. On no tenim tantes? Enginyeria elèctrica. I no té cap sentit, perquè ara amb el desenvolupament de motors elèctrics realment és un gran cape. Sí que anem tenint una miqueta més, no? O enginyeria mecànica o l'electrònica. Però amb bones campanyes informatives, sobretot informatives, que no són campanyes per menjar el coco a la gent i volem que tothom... Són per explicar la realitat, no? Esclar. Que tinguis tota la informació i que triguis. I, bueno, doncs, mica en mica anem canviant. Per tant, l'esperança es manté. L'esperança i el treball que es fa també de divulgació. Acabo explicant això, que si volem seguir totes aquestes dones i aquests perfils explicats d'una manera meravellosa, et seguim a FibraCat, amb aquest enginy invisible, aquest programa que ens expliques, ens acostes en aquestes dones, ens les fas visibles. Però qui no pugui esperar, dir que en aquesta fira modernista em sembla que fas una gran batalla amb en Jaume Olet, perquè, esclar, sempre ens han dit allò de ciències o lletres, i us hi trobarem aquest diumenge, em sembla, a la Coral de Prodis a les 12. Sí, aquest diumenge farem aquest duel
que, com diuen la propaganda, amb més humor que rigor. Sí, això segur, això segur. Amb més humor que rigor, però bueno, ja hem començat a fer-nos més que piulades, punxades, sí, pel Twitter, perquè ell va posant i jo punxo dient sí, sí, bueno, però no te me vengues arriba, no? I llavors, que el cas és que no ens coneixem en persona, però ja ens hem atrevit a punxar-nos de manera virtual a les xarxes. Ets una senyora de ciències, però escolta, jo soc de les que penso que no hi ha ciència sense lletres i no hi ha lletres sense ciència. No? Aquest divorci ha estat un divorci imposat i totalment lluny de la realitat. Jo em considero una persona que m'agrada tot. M'agrada llegir, m'agrada pintar, m'agrada dibuixar. Em considero, tinc un punt artista, en el sentit de que m'agrada l'art i m'agrada més manifestar-me a través de l'art. Això no vol dir que sigui ni bona dibuixar, ni bona, però m'agrada. En quin moment han dit que o em dedico a una cosa o em dedico a l'altra? I a més tenim exemples a la història meravellosos. Si busquem exemples d'homes, el paradigma seria Pompeu Fabra. Pompeu Fabra, el lingüista, que en realitat era enginyer industrial, o Mr. Bean, que és enginyer elèctric. Però, sí, però en el cas de l'àmbit, si vols, de les dones, tenim casos fantàstics com el sistema d'envasat al buit, que es coneix com sistema o mètode Jones, sí, és pel nom d'Amanda Jones, que era una poetessa. A més, era una poetessa reputada, però ella va dissenyar el sistema d'envasat al buit, de liofilització i fins i tot els pots aquests que amb una goma queden tancats hermèticament. I això és la seva patent. I una cosa no està compromesa amb l'altra. De fet, la figura de Da Vinci, la capacitat de ser... Artista, enginyer, constructor... Exacte. Vull dir, la figura renaixentista. Doncs jo crec que hem de ser molt renaixentistes. Per tant, anirem a barallar-nos per fer una miqueta el peripè, però en realitat estaré molt d'acord amb que les lletres ajuden molt a que les ciències siguin molt més útils i a l'inrevés també. Doncs això ho descobrirem aquest diumenge. De moment ho deixem aquí. T'agraïm moltíssim que hagis vingut a conversar, perquè això ha sigut una conversa. Hem fet una radiografia del que és avui en dia la universitat, també del on venim i, sobretot, hem intentat visibilitzar alguns d'aquests noms propis en femení que cal posar sobre la taula. T'agraïm moltíssim aquesta xerrada que hem tingut. I que vagi... Si ja ens ha passat el temps en un moment. Sí, hem passat ràpid. Que vagi molt bé la Fira Modernista. Moltíssimes gràcies. I nosaltres ho deixem aquí. Us emplacem d'aquí una setmana amb més companys d'aquesta casa i més protagonistes. Adéu-siau.